Sí, la punta també el que estem patint és que en els camps d'agricultors i que s'han venut des de la ZAL, que va ser una expropiació, que pertanyen a constructores, automàticament, des de fa més de 4 anys, no ha vingut ningú a netejar ni res. Això que ha produït, durant un mes han hagut 2 incendis. Un d'ells va ser greu perquè va tallar el que és la V15 des del Saler fins a lo que és València, a l'altura, en aquest cas, del camí Valladar. També el que estem patint degut a l'abandó són rates mai vistes que tots els veïns ho diuen. Les rates el que també produeixen és el tema que plantem el que són hortalisses i demés i automàticament s'ho mengen. Després també tenim mosquits, plagues de mosquits, panderoles. El mai vist se pot trobar així qualsevol veí i qualsevol ciutadà que vinga a veure el que és la pedania de la Punta. Els poquets parcs i jardins que tenim així a la Punta, que són molts poquets, estan completament abandonats, fora de seguretat cares menuts, però completament abandonats, de seguretat zero. Després també el que estem patint és la falta de seguretat. La falta de seguretat cara a la policia o cara als cossos que tinguin que ser els que tinguin que vindre així, com a que nosaltres, com a veïns i ciutadans i valencians, paguem, com tots els valencians, es tenim que ficar reixes, dobles reixes en casa. Dobles reixes, és molt fort dir-ho, però això és molt difícil, és molt fàcil parlar i molt difícil actuar. El que volem així són actuacions. També estem patint prostitució, que els menús quan venen del col·legi de la Punta, és que així tenim un col·legi en la Punta, el que estem patint els menús quan venen que se troben els restos de lo que deixen el tema de la prostitució. I també el que estem patint, que és moltes coses, és el tema del servici públic. El servici públic simplement tenim un autobús, que és el número 15, que passa cada hora i mitja. Fet instàncies, hem demanat reunions a les conselleries corresponents de tot, i no tenim ninguna resposta. Si en esta banda de la Punta, de lo que és l'església, en esta banda automàticament estan abandonats. El que és el tema de l'edat són persones majors, que si volen anar al metge, damunt que són 2 dies a la setmana, 2 dies solament, tenen que agafar l'autobús, esperar-se una hora i mitja a la parada i tenen que anar a l'altra banda de la Punta, que allí sí que tenen metge. En quant ho hem de demanar per activa i passiva, com tot el que he dit,